Aquesta primavera al Canòdrom hem celebrat el cicle Créixer entre pantalles, educació, tecnologies i democràcia, on ens hem fet diverses preguntes al voltant dels impactes de créixer entre pantalles, per exemple en l'àmbit educatiu, de la salut. I paral·lelament a les sessions que fèiem aquí al Canòdrom amb tota mena d'agents diversos, hem estat treballant amb els experts reals del cicle de l'Institut Alsina perquè també treballessin els mateixos temes que treballàvem aquí. I han fet tota una recerca col·laborativa sobre preguntes que els despertaven créixer diàriament entre pantalles, des dels beneficis i riscos dels videojocs, l'impacte de les fake news o si les xarxes socials ens afecten a l'autoestima. Doncs nosaltres hem estat treballant uns 3 mesos amb aquest projecte, per tant ha sigut un camí que hem anat fet en diferents fases i l'exposició d'avui era una mica recollir tot aquest projecte que han fet els alumnes i exposar-lo mitjançant un pòster científic. El meu grup ha treballat l'autoestima a les xarxes socials i bàsicament les conclusions que hem tret és que afecta bastant, i més del que creiem, a la majoria de la població, sobretot adolescents, ja que estan en una etapa que tampoc saben com són ells del tot i busquen l'afirmació de les xarxes socials. Ha estat xulo perquè hem descobert coses que no sabíem. Per exemple, va haver una activitat que vam fer aquí al Canòdrom que era sobre les webs falses o les que et volen treure informació, i actualment jo crec que estem molt més assabentats que abans. Abans acceptàvem totes les cookies sense saber què eren ni què demanar, i ara sabem el que és. Doncs al meu entorn sí que és veritat que m'he parat més a mirar segons quins vídeos, perquè potser hi ha vegades que tu veus vídeos i et creus que els estàs mirant perquè sí, però hi ha vegades com que et canvien la teva manera de reaccionar en segons quines situacions, i he anat més en compte amb això per depèn del contingut que et surti, fer-li cas o no, o prendre-me la personal o no.